Avui toca podar els arbres De cada veïnat. de cal veïnat. Molt bé, vinga, dali. Dali, que ho fas molt bé. Això és. Has vengut tu i m'has donat força. La teva tot sol. Jo et veure tot. És que és increïble. L'amor, la força de l'amor. No és comparable. La serra. Per que he serrat mitja hora, però no. Ha estat ella quan ha arribat. És un morrantis. Ara, per provar menys sense el teu amor, també pots imaginar aquesta branca. Ai, bé. Perquè jo crec que ja ha acabat tot l'amor que tenia. No té tanta força. Turrum. Tum. Turrum. Tum. Turrum. Tum. Turrum. Ma.